o cofundar, és una de les fundadores de l'espai obert EURA. És un espai que acull a persones sense llar i a EURA se'ls fa un acolliment i un acompanyament. En aquest moment la Laia col·labora amb l'ORC que està vinculat al centre. En aquest ORC hi treballen doncs, persones que estan en risc d'exclusió social. Però a part d'aquest projecte, en té molts altres, eh? Però bé, no miro aquest perquè és amb el que jo em sento també més vinculada. Es va doctorar en Filologia Catalana l'any 1999 i ha publicat una part de la seva tesi a Epistolaris d'Hipòlita Ruiz de Liori i Estefania de Requesens. La paraula ha estat per ella sempre una part molt important de la seva vida. Però aquesta paraula l'ha acompanyada sempre de l'acció, de l'acció social, del treball amb els altres. El seu recorregut d'escriptora és totalment autobiogràfic. El que ella viu en cada moment de la seva vida ho plasma amb l'escriptura i amb la seva acció social. Ha escrit 19 llibres i ha impartit diversos cursos i conferències. Ha cultivat diversos gèneres, la poesia, l'assaig i, darrerament, el gènere de les entrevistes. A persones que estan vinculades a l'espiritualitat, a la cultura i a la pagesia, que és el que parlarem. En aquestes entrevistes, ella escolta la gent, i recull tota l'aportació d'aquestes persones que ella entrevista en un llibre, en un recull d'entrevistes. D'aquest darrer gènere són els llibres monges, que són moltes entrevistes a diverses monges i el paper i la feina que fan a la nostra societat, espiritual sense religió, cel ras, que és sobre pastors, i el Entre mans, que és el llibre que ens presentarà avui. Aquest llibre és un conjunt d'entrevistes a dones pageses i per tant vincula la feminitat amb la terra, la nostra terra. És un llibre il·lustrat, que ja la veritat està exaudit i il·lustrat amb les mans d'aquestes dones treballadores. L'ha il·lustrat una pintora amiga de la Laia, que és la Rosa Vidal, una amiga nostra. Espero que ara la Laia us acabi d'explicar més coses sobre el llibre. Deixo el llibre. Però, tal com us deia, s'ha exaurit. O sigui, ja aquí m'ha estat demanant ja a veure si només que arribi algun. Sé que hi ha 5 llibres a Muntanya de Llibres de Vic, que si algú està superinteressat, no cal que aneu a Vic, suposo que trucant o encarregant-lo us el portarien, i una cosa que no faria mai, també està en Amazon, hi ha un parell de llibres. Un dia penso que m'ho repensaré, el rescataré, algú que d'allò, i ja està, s'ha acabat Amazon. Però vaja, al principi hi ha 2 allà, i avui he preguntat a veure si quedava algun, si algun de per Sant Jordi la distribuïdora havia tornat algun llibre, però no m'ha respost. Una segona edició, difícil, perquè, bueno, tot i que s'ha exhaurit en un any i poc, però fer una segona edició quan un llibre ja porta temps amb editorials petites és complicat. Bueno, dic, almenys algun lloc on el podeu trobar, i com que no, ara no el podem tenir aquí, doncs m'agradarà que veieu aquest book trailer, que es va fer un book trailer, que és una publicitat del llibre. Thank you.
I ara us explico tot això. Jo vaig aportar sempre la xuleta perquè jo dic, jo sóc escriptora, no sóc oradora i per tant necessito sempre tenir una mica el que vull dir. Bé, com se li acut, no?, amb una filòloga del segle XVI començar a parlar de pagesia, no? La llavor d'aquest llibre neix de la necessitat de fer un homenatge a totes aquelles dones pageses que van formar part de la meva història. Tots tenim arrels pageses d'una manera o d'una altra. I sempre dic que en paraules de Rosa Regàs, a mi aquestes dones em van salvar la vida. Jo no sóc pagesa, arrels suposo que les deig tenir molt llunyanes, però sí que sóc filla de propietaris del Baix Camp, uns propietaris que estimaven la terra, que estimaven aquells que se'n cuidaven i que sobretot no ens estalviaven, me'n sentiu bé? Sí. No ens estalviaven ni feines ni collites per ajudar. Aleshores, això és el record que dèiem, no? I un llibre es gesta com una llavor i un bon dia, pum, ens surt tot i dius, a veure, això d'on ve ara, no? I va, és com una espurna. No? D'entrada sembla casual, però després vas pensant i dius, clar, és que d'alguna manera has d'anar tancant etapes, sobretot quan et vas a mesura que et vas fent gran, no? I dius, em quedava, doncs, fer aquest homenatge a aquestes dones pageses. Una d'elles, que és precisament la primera que surt, les primeres mans que surten, que són les de la Roser. Aleshores, un dia en una festa major de l'Alt Urgell, perquè més el meu home és músic, a més, i estaven allà fent ballar tota la gent d'un poblet petit de l'Alt Urgell, i aleshores em vaig embadalir mirant les mans d'una dona pagesa que estava ballant amb el seu home, i bueno, vaig veure aquelles mans, unes mans com les que heu vist de la Roser, unes mans grans que semblaven modelades per arribar tot, per acollir-ho tot, i al moment les vaig veure dibuixades. I vaig sentir, a més, un gran interès per parlar amb aquesta i amb totes les dones pageses perquè m'expliquessin com feien anar les mans per tenir cura de la vida, dels altres i de la terra. Sóc curiosa de mena, ja us ho dic. Avui dic curiosa, però acostumo a dir xafardera. I sempre m'agrada saber com s'ho fa la gent per viure. Però no perquè m'expliquin tonteries, com s'ho fan per viure en plenitud. A més, tenia la certesa, ja us ho he dit, el primer que vaig veure va ser les mans dibuixades, per tant, tenia la certesa que aquest llibre havia d'estar il·lustrat i que la il·lustració havia de ser tan important com la lletra. A vegades, quan algú m'ha dit, home, i per què aquest llibre? Clar, és que em falta veure les cares. Dic, home, les cares vas a Google i les veus totes. No cal. En canvi, les mans potser no les trobaràs. Per això aquí no hi ha cares, hi ha mans. I al pensar, a veure, qui podia captar aquesta imatge amb sensibilitat i també com ho ha fet, i de seguida vaig pensar amb la Rosa Vidal, una pintora, ja no és il·lustradora, és pintora, que ell coneixem, és una amiga d'infantesa, a més ella sí que és descendent de la pagesia de la Cerdanya, i de seguida em va dir que sí. Perquè a més, una altra casualitat, feia molts anys, ja dic que d'ençà des de sempre havíem volgut fer alguna cosa juntes, però mai havia sortit l'ocasió. Per tant, en aquell moment va ser claríssim, i aquí l'autora, jo escric, però aquí és tan important la Rosa com jo. Com va fer ella aquelles imatges? Jo li enviava les fotografies, estem parlant que vam fer aquest llibre, ja us ho diré després, també en plena pandèmia. Jo li enviava les fotografies de les mans, li enviava links d'on sortien aquestes dones, dels seus projectes. Aleshores ella li enviava el text també, el text tot just transcrit, molt poc treballat, i ella a partir d'aquí va començar a, sobretot empapant-se molt, no? Amarant-se molt del que veia també de les dones, del que feia de les cares i de les mans, va començar a dibuixar-les. Els dibuixos no tenen res a veure
bueno, sí que tenen a veure, perquè realment són molt bonics, però quan tu veus la pintura que ella va fer, clar, la pintura que ella va fer té textura. Jo me'n recordo, en un moment va dir, necessito palla, ostres, palla, en plena pandèmia, me la va baixar el meu fill, que és pagès, un dia que baixava jo el vaig agafar el palla enmig de la plaça Les Sex, té roses, mascaretes, vinga, no, ràpid, ja té la palla, perquè la va introduir també en els seus quadres, no? I després, evidentment, l'editor va saber fer d'aquelles pintures unes il·lustres perquè quedés un llibre realment bonic que pogués veure doncs, la feina que havia fet ella, no? I a més, la Rosa, que és una cosa és supergenerosa, tots aquells quadres els va regalar cada una de les pageses. O sigui, el que ella volia fer, volien fer, la intenció era fer una exposició, però va ser complicat, el Museu de la Vida Rural van estar interessat, bueno, emmarcar els quadres de 40x40 com feien per fer una única exposició no sortia a compte. Penseu que els artistes i els escriptors gairebé estem més o menys, penso que el sou encara és menys que els pagesos, per tant, doncs no podíem invertir en fer els marcs, hem dit, doncs no farem cap exposició si no hi ha ningú que aposti per això, eren temps difícils també. I aleshores la Rosa va dir, quan acabem totes les presentacions, que en vam fer moltes, i a més que és el llibre que n'hem fet més, si no en portem una vintena, cosa que és bastant inaudita, a més per tot el territori, vam fer un dinar amb totes les dones i els hi va regalar a cada una el marc i el quadre, no? Que totes elles s'han emmarcat, han penjat en llocs diferents, i a més amb una cosa que ens va agradar molt perquè van dir que quan li deien farem els dibuixos de les vostres mans, i deien, oh, de les mans, és la cosa més horrible que tinc del meu cor, les mans de pagès, així són horroroses, no? Com puc fer això, així quedaran? I vam dir, se'l preguntaven ben netes, això sí, algunes de totes, no? Perquè algunes deien, bueno, jo les tinc brutes, molt bé, fantàstic. I aleshores totes van dir que s'havien reconegut en aquestes mans, o sigui, no són, o sigui, aquestes mans que veieu dibuixades són les seves mans. Jo les veig i sé perfectament de qui són cada una i elles s'han reconegut en aquestes mans. I a més van dir, jo m'he reconciliat amb les meves mans, que això és el més important. No els hi donava cap valor, les trobava molt lletges, i en canvi la Nati Ninot, que és una de les pageses de formatges de l'Albió, de la Conca, deia, jo és que tinc el quadre en el meu despatx. Cosa que abans les meves mans jo sempre me les amagava, me les ficava a la butxaca, no? Per tant, això també és bonic. Bé, Entre mans és un llibre, com us ha dit la Pilar, és un llibre de 14 entrevistes a 17 dones. Són 17 perquè dues entrevistes són a mare i filla i una tercera a dues germanes, una de les quals és mestra. A més, després ja us ho explicaré. Jo volia fer això, una a una mare i filla, una altra a dues germanes, i la segona mare i filla no la tenia prevista, però la mare anava passant per allà al davant, i jo dic, Carme, no voldries explicar-me tu també la teva història? Oh, i tant, un moment que acabo de coure els cigrons i vinc cap aquí. I doncs fantàstic, i aleshores es va fer així. Són dones que reclamen aquest nom propi després de tants segles de ser invisibilitzades. Sempre es parlava de la dona del pagès, no es parlava mai de la dona pagesa. Per tant, sempre, durant segles, invisibilitzades darrere de l'home. Aquestes dones són dones arrelades al territori, al capdavant de projectes propis o compartits, això també és important, és a dir, vaig voler que fossin elles les que estiguessin al capdavant, si no elles soles, doncs, compartides amb la família, amb els pares o amb el company, i vaig intentar també que travessessin Catalunya de punta a punta. Des de l'Alt Pirineu a les Terres de l'Ebre, des de Lleida a Girona, passant per la Catalunya Central i arrasarant-se a Barcelona i al Camp de Tarragona. Dones pageses també vaig intentar que fossin l'àmbit més ampli, feines de ramaderia, d'agricultura, d'apicultura, de silvicultura, de vitivinicultura, de conreu de plantes aromàtiques, que pertanyen a sindicats, que fan activitats educatives, elaboracions diverses, perquè ja heu vist que hi havia una que feia sabons, i també això, implicades en sindicats i associacions. Hi ha una que està a la Raquel, a l'Unió de Pagesos, en la part de representació de les dones, i la Dolors, que és la que feia els sabons, era en aquell moment la presidenta de l'Associació de Dones en el món rural.
Són 17 dones nascudes entre els anys 31 i 88 i algunes no s'han bellugat mai de la terra. D'altres van marxar i han tornat. I d'altres, sense venir de pagès, hi han anat i s'hi han quedat. Quan vaig començar les entrevistes, jo pensava, bé, hi haurà... Jo és que, a més, soc bastant intuïtiva, no tinc una, tot i que tinc una mentalitat d'investigadora, perquè és el que m'he dedicat, però amb l'escriptura soc totalment intuïtiva. Vaig buscar qui em recomanés les dones, dones que jo ja coneixia, que estaven en aquest món i que jo sabia que qui em recomanaven seria una persona. Jo el que demano és que sigui capaç d'explicar la seva història i que tingui ganes de fer-ho, no demano cap més cosa complicada, no? Aleshores jo pensava, bé, em trobaré gent que ja ha vingut tota la vida a pagès i em trobaré les noves nouvingudes, que són les que venim de poble o de ciutat, s'incorporen al camp. Ja està. Fins ara la distinció era aquesta. Però em vaig trobar que la cosa era una mica més complicada. I això és important, eh? Em vaig trobar la tradicional, que aleshores vaig buscar la manera també d'anomenar-les, perquè clar, no podia dir tradicionals nouvingudes, no? Perquè hi havia més, no? Aleshores vaig trobar una altra amiga, la Neus Molló, que havia fet un treball sobre les joves al camp i la incorporació al sector agrari, i em vaig trobar que les anomenava tradicional arrelada, seria la Roser, la que no s'ha bellugat mai, o la Nati Ninot, les que no s'han bellugat mai. La tradicional mòbil, és a dir, les que fills de pagesos, en un moment donat, els van dir que no hi ha futur, estudiar a la ciutat i a viure a la ciutat. Aquesta seria la tradicional mòbil, perquè van tornar. La nouvinguda rural, que aquesta ja la coneixem, i la nouvinguda urbana. Rural perquè hi ha gent, dones de pobles, que també, tot i no tenir arrels pageses, hi han anat, no? També. I el curiós és que el nombre em va quedar bastant equiparat. No és que hi hagués més d'unes que de les altres. Això són misteris que no sé què són, no? Per exemple, les tradicionals eren 5, les altres eren 6, les altres eren 6, vull dir que més o menys va quedar tot fantàsticament arreglat. Llavors jo no soc matemàtica, però em surten els números, no sé com. Bueno, en aquesta distinció que us he fet, i per això us he dit que era important, això de les tradicionals, mòbils i arrelades, que sembla una mica complicat, el primer aspecte important és que les dones que van marxar, algunes de les dones que van marxar han tornat. Això és una situació bastant inèdita. Les dones són les primeres que van marxar de la ruralitat. Per què? Perquè tenien feina a les ciutats, al servei domèstic, a les fàbriques, sobretot en el servei domèstic. Per tant, les dones van ser les primeres en marxar i les dones estan sent les primeres en retornar. Això està bé, no? I eren dones, no que diguessis, a més les entrevistades, uf, tenen una feina, no, estan fatal, no, ha tornat una advocada, ha tornat una que tenia, que estava en un tema cultural i que havia treballat a l'Aràbia Saudita, era la seva última feina, vull dir que feines molt, molt bones, una mestra també, que en un moment donat decideixen tornar per posar-se al capdavant dels projectes familiars amb noves propostes, sovint innovadores, i per tornar d'una vida així al territori. Això seria la primera cosa important. I el segon, que les dones nouvingudes, que aquestes dones nouvingudes, que vol dir que no tenen terra on poder fer el seu projecte, doncs troben moltes dificultats per accedir-hi. Recordeu que quan he parlat del book trailer, he dit, no la vaig poder entrevistar, aquesta noia, perquè acabava de tancar el seu projecte per manca de terra i sense possibilitat d'accedir-hi. Per tant, aquestes dones, per una, és una esperança, el primer aspecte està, és una esperança, no? Tornen les dones, tornen de la manera que tornen, que ja en parlarem, i per l'altra mostra el greu problema que tenim a Catalunya en temes com el relleu agrari i l'accés a la terra. Recordeu que en el Book Tyler també deia potser d'aquí un temps no hi haurà ni prou terra ni prou pagesia per alimentar-la. Cap d'aquestes dones entrevistades, això sí, excepte les més grans, no saben si això de viure a pagès serà per sempre. Diuen, ara estem aquí, demà no sé on serem. Malgrat perquè són dones lliures, malgrat que la terra les lliga, no en tenen de lligams. Estem aquí, ja veurem. També les situacions no són gens fàcils.
Les entrevistes, com us vaig dir, les vaig començar el 30 de desembre del 2020, per tant, en plena pandèmia, i les vaig acabar el 7 d'abril del 2021. Permisos de desplaçament, no? Sols que us ho podeu ajudar, doncs ja sabeu que era com portar salconduits en temps de guerra, que em permetia que ja podia veure que hi havia vida més enllà de les fronteres del meu municipi. Això sí, unes entrevistes estranyes, amb mascaretes, no? que amagaven els somriures, però que d'alguna manera donaven força a les mirades, que també obviaven banalitats i que anàvem al gra. Teníem tant temps, no teníem massa temps, havíem d'anar ràpid. No ens podíem estar com totes les entrevistes que havia fet abans, doncs fins ens asseiem, sobretot amb els pastors, dinàvem, sopàvem i al final ja teníem unes transcripcions per fer llarguíssimes. Aquí, pum, les transcripcions van ser ràpides perquè anàvem al gra. És curiós que, clar, després d'aquestes cares m'ha costat reconèixer-les. Un cop ens hem trobat i anàvem sense la mascareta, jo he passat pel costat d'algú i no sé, deu ser ella, perquè teòricament havia de ser ella. Tu ets sí, no? Tu també, no? Perquè no, bueno, està bé, ens hem reconegut dues vegades, no? Feta sempre en llocs airejats, també, amb el boi dolent que tenen, no? Sense petons i abraçades de comiat, després ja els hem recuperat. Són entrevistes fetes doncs, amb un temps insòlid, que jo penso que és una metàfora també d'una situació mai vista, com és la d'aquestes dones situant-se al capdavant d'aquests projectes. La primera entrevista la vaig fer a l'era de Campèlags, a Matadepera, en un dia fred i assolellat, estàvem al desembre, i després vaig seguir enraonant, com us he dit, a l'aire lliure, amb porxos, amb veres, amb bors, amb camp d'oliveres, asseguda a peu dret, alguna també, alguna pluja també. I em vaig endur a casa, això també, us vaig dir, perquè són generosos de mena, tota mena de productes, des dels sabons, el blat escairat, agraïm-los, això sí, de tot cor, l'estona compartida i creant uns lligams que encara ara persisteixen més enllà de les pàgines d'aquest llibre. No? Aleshores, què em van dir? Em van dir que el paper de la dona a pagès és imprescindible, que les dones han estat i són encara aquelles mans que sempre feinegen, i són imprescindibles no només per això, perquè siguin mà d'obra barata, sinó perquè han sabut innovar i adaptar-se als nous temps. I aquí sempre cito la memòria dels cargols, aquella sèrie de televisió, que no sé si la veu arribar a veure ja fa molts anys, quan el pagès sempre deia, l'amo, el senyor cargol sempre deia, això s'ha fet així i tota la vida es farà així. No, quan li deia, home, fent algun canvi podríem fer, no, això s'ha fet així i tota la vida es farà així. Doncs les dones, no, porten aquesta manera de fer diferent, són emprenedores, són cooperatives, són creadores, són creatives, i això és perquè situen les persones i no la feina en el centre. Aquí si hi hagués la Dolors de l'Associació de Dones en el Món Rural em diria, i són perseverants, i és veritat. Els pagesos, la pagesia és molt perseverant. Consideren imprescindibles també per la seva feina les comunitats de suport, siguin familiars o no, perquè estem parlant de comunitats familiars i de comunitats d'amics. I en tenen cura. Per això no és d'estranyar que algunes, com dèiem abans, no, perquè tornen, si tenen unes bones feines, doncs tornen primer per tenir cura dels pares que ja jubilen, que ja han quedat, no, perquè els sap greu que es perdi tant esforç, però sobretot perquè consideren vital tenir cura del territori, donar-li vida vivint d'una altra manera. I aquestes dones tornen a conviure amb els pares i ho fan creant noves relacions familiars, relacions transversals i no patriarcals. I això també és molt important, perquè i això els pares també s'han d'adaptar, sobretot el pare. Per dir, bueno, ve la filla que ve, una mà més que m'ajudarà, i la filla li diu, no, pare, no. I aquí em poso al teu costat o per sobre, perquè tu ja t'estàs jubilant. I això són coses que també suposen canvis i que també són molt interessants. No? Per exemple, la Pili de Gandesa, no, si aquí fem reunions amb la família, però les fem aquí tothom, tot el vot és important. O sigui, no és allò que jo dic jo, és el que s'ha fet, no, intentem arribar tots a un acord. I això és una feina que també comporta un esforç, però que és molt interessant. Són dones que ocupen per fi el lloc que els pertoca, que defensen ser reconegudes i respectades perquè encara hi ha algú que no us ho posa fàcil,
No? Per exemple, quan van a comprar un tractor, home, i el teu home? No, no, és que el meu home, sóc jo que porto el tractor. Home, doncs, una s'havia trobat fins i tot, no, és que em va agafar allà una pissarra d'aquelles i em va estar explicant com funcionava tot, i és que no cal, senyor, ja ho sé, no? Però encara segueixen demanant, no, vinga a comprar els vedells, o vinga l'escorxador, tal, que hi ha el teu home, que hi ha el teu pare, no, no, és que parli amb mi, que sóc qui m'encarrego, no? Per tant, aquestes coses es van trobant cada cop menys, però sí que ja segueix havent-hi algú que no els ho posa fàcil. I això fa que moltes vegades s'autoexigeixin més del que els pertoca. Ja ho sabeu, hi ha un bon nombre de dones, per tant, ja sabeu de què parlo també. Són dones que consideren la pagesia més que un ofici, com una manera de viure, que hi són per vocació, no per diners, també ho han dit aquí. Perquè el sou, evidentment, està per sota de les moltes hores treballades. Però, al mateix temps, aquesta feina els facilita la conciliació familiar. No? Fan el que volen i poden cuidar els seus fills, i si no, doncs hi ha la mare, hi ha un germà, hi ha algú que se'n pot fer cara. I també valoren especialment l'entorn natural. I això és important, perquè normalment la pagesia, l'entorn natural, com que era tan evident, no el valorava com una cosa especial, ja formava part de l'ambient, no? Elles, com que hi ha aquesta mobilitat, valoren aquest entorn, la necessitat vital del contacte amb la terra, d'arrelar-se. Fixeu-vos que l'última mà era una mà amb unes arrels, aquesta era de la Gemma, que deia que la Gemma treballava a la caixa, imagineu-vos, a Molins de Rei, i un bon dia se'n va anar a treballar, va estar un temps treballant a Tremp, a Sort, i després ara viu perduda pel Pallars, i fent plantes aromàtiques. I ella un bon dia va dir, vaig enfonsar les mans a la terra, fent no sé què, fent feina, i vaig notar que em sortien arrels. I aleshores vaig dir, aquest és el meu lloc. I pobre, no l'ha tingut gens fàcil, perquè fa molt poc, per Nadal, se'ls va cremar, va tenir un incendi a la casa, i se'ls va cremar gairebé totes les herbes que tenien per Nadal, però bueno, amb l'ajuda de molta gent que estan recolzant, no? Perquè hi ha aquesta xarxa, no? Aquesta capacitat de fer xarxa que dèiem que tenen les dones, i que també és una de les coses que valoren, no? Bueno, d'aquest arrelar-se, d'anar a un ritme més lligat a la natura, de viure amb presència, no? El present en plena presència. Són dones tossudes, ja ho he dit, són dones lliures, que han fet allò que els agradava i han triat la vida que volien. La Roser, 90 i pico d'anys. Imagineu-vos si es pot dir que hagués triat la vida que volia. Però ella sempre diu, jo era lliberta, lliberta de poder fer el que volia. Lliberta és una esclava alliberada de l'esclavitud. Però ella ja es considerava lliberta. Dubto que sapigués què volia dir la paraula lliberta, però ja la feia servir. I és cert, la Roser va fer sempre el que va voler. Això us en dono fe. O per exemple, la Nati explicava de la seva sogra, diu, què feia la sogra? Doncs quan anaven a buscar el cereal i tal, doncs ella anava, allò que anava quedant en el tractor, allò que anava perdent, ho anava recollint, ho anava ficant en bossa, s'ho guardava sense que ningú veiés, després ho venia i amb els dinerets que treia es podia comprar alguna cosa. Això li deia tot fent la lluna. Tot fent la lluna. Exacte, tot fent la lluna. Bé, m'agradaria acabar aquí, que podem estar hores parlant i que marxéssiu convençudes que la pagesia en el nostre país té el futur assegurat, que això és magnífic, a sobre es tornen les dones i amb aquests valors, però no és així, i d'això també ens en parlen les dones, tot i que a vegades deien, ai, però és que em sap greu que ho posis això, perquè clar, és una visió una mica negativa, deia, no dona, però és que tampoc no hem de posar aquí flors i violes, no? I per què? Perquè algunes no veuen continuïtat en els fills, perquè algunes han de plegar quan tenen fills. Ja ens hem trobat amb més d'un projecte que han hagut de plegar. Perquè el sou segueix sense compensar l'esforç, ni les hores treballades, ni les angúnies que comporta la meteorologia. L'altre dia la Maria de la Costurica, d'aquí de Canovelles, em deia, vam obrir el pou i el tenim com el mes d'agost. Hem de plantar? No hem de plantar? Què hem de fer? A més de les dificultats, com he dit abans, de la tinença de la terra,
I, evidentment, mentre no hi hagi més qualitat de vida, més suport a la pagesia, la joventut no voldrà quedar-s'hi i el relleu s'anirà a Norris. Segons el cens agrari del 2020, fixeu-vos, actualment hi ha al capdavant de les explotacions un 76% d'homes i un 23% de dones. Està bé, eh? Hi ha moltes altres que treballen, com han fet fins ara, però que figuren com a familiars del titular, per tant, que no cotitzen a la Seguretat Social. Aquestes dones al capdavant d'explotacions el que han defensat per damunt de tot és cotitzar a la Seguretat Social, una cosa que és òbvia, no? No cotitzen, evidentment, per raons econòmiques, perquè els ingressos doncs, no donen per dues cotitzacions. Per tant, què passa? Se la queda l'home. Així, la dona no és reconeguda professionalment, no té drets socials i, a més, en cas de separació de violència, ho té molt més complicat. Hi ha una de les dones, la Raquel, que és aquesta d'Unió de Pagesos, que ella es va casar, va anar a viure amb el seu home a pagès, perquè ella venia d'un poble, es van separar i es van quedar amb una mà al davant i l'altra al darrere, perquè tot era de l'home. L'home, evidentment, va ser generós, perquè a més tenia dos fills, però teòricament va ser una situació... Jo la vaig entrevistar acabada de separar, a més. Ara té un projecte propi, eh? Fixeu-vos, en els darrers 10 anys a Catalunya s'han tancat més de 5.800 projectes agrícoles, uns 10 projectes per setmana, diu aviat, eh? I el 41% de les explotacions que queden són de persones de més de 65 anys. A Catalunya, l'any 2021, per exemple, hi havia vora 52.000 persones ocupades en l'agricultura, mentre que el 2001 n'hi havia 70.000. Per tant, des de principis del segle XXI han disminuït més d'un 25% la pagesia del nostre país. I actualment només un 1% de la població activa es dedica a la pagesia, un 1%. Cada cop hi ha una major concentració de la terra i del bestiar, un creixement de les grans explotacions agràries, que evidentment han de créixer perquè estan sotmeses a les directrius del mercat internacional, que sempre va a la baixa, en detriment de la petita i mitjana pagesia, que cada cop té més dificultats per fer viables els seus projectes. La protecció de les agroindústries, i això també s'ha de dir per part del govern, va en detriment de l'ofici de la pagesia, que es converteix en peonatge agrícola. No sé si heu vist algun dels 30 minuts que han fet últimament, un que parlava de Lleida, i deia això, diu, és que hem d'acabar entrant a les grans empreses perquè els petits projectes familiars no tenen cap futur. Aleshores, què passa? El pagès es converteix en un peó agrícola d'algú que mana per damunt d'ell. I els petits projectes, encara que la Generalitat s'ompli, el govern s'ompli la boca fent també 30 minuts de la petita pagesia i que bonics i que guais i el tenen de proximitat, no es veuen forçats a desaparèixer perquè no els recolza gens. A Catalunya és molt difícil aconseguir una finca sense endeutar-te. No hi ha cap legislació que faciliti l'accés a la terra. No hi ha cap regulació del preu de la terra ni tampoc de la tinença. És una lluita que ve de molt lluny, i si sou mestres ja deu saber també, es remunta als remenses, no?, per dir alguna cosa, del 15 i el que prenen els rabassaires sense treure mai l'entrellat. Molts pagesos, a banda de patir totes aquestes incerteses del mercat, no són propietaris de les terres que treballen i estan sotmesos a la possibilitat de la venda per part de la propietat i que, consegüentment, es rescindeixi el seu contracte. Aquesta demanda de la Unió de Rabassaires, la terra per qui la treballa, aquest dret a romandre la terra que conreaven, segueix sense ser possible actualment. Els contractes d'arrendament són de 7 anys. Amb una especulació fortíssima. Per tant, es fa molt difícil realment engegar un projecte amb totes les dificultats que suposa i pensar que en 7 anys la cosa es pot acabar. No hi ha cap mirament, a més, ja ho sabeu, a l'hora de destruir el sòl agrari amb infraestructures, amb camps de golf, el que vulgueu, segones residències, o amb l'acaparament de la terra en mans d'agroindústries, tot el problema que hi ha ara amb la casa en Manlleu, amb cadenes alimentàries, i també amb una pagesia, que, com dèiem abans, necessita aquestes terres per justificar la seva activitat intensiva, per justificar la quantitat d'animals, per justificar les subvencions, per abocar-hi purins,
perquè un problema que tenim amb la indústria porcina aquí a Catalunya, sense entrar en el tema de la necessitat de la superfície agrícola, que és el que va sortint darrerament de les energies verdes, de les energies eòliques. No? Tenim dues pel·lícules també que ens en parlen, el Carràs i els Vestes, que ens parlen també d'aquest tema i tota la indignació que hi ha, sobretot a les terres de Lleida. Hi ha una de les dones, la Dolors, molt combativa, també d'aquí de Badalona, de Conreu Sereny, que diu: s'hauria de demanar a cada ajuntament que facin realitat aquest postulat. Tants habitants, tanta terra, que hem de preservar per alimentar la població. Mireu com tenim el Baix Llobregat, no? Cada cop hi ha una especulació fortíssima, quan és les millors terres que tenim en aquest país. Bé, aquest llibre aposta per dignificar un ofici menyspreat, per una pagesia de maneig tradicional i o agroecològic, per la sobirania alimentària i per posar damunt la taula el debat de quin model de pagesia volem per al nostre país. Com deia la que li sortien aquí, deia l'Assumpta Codinacs, quin model de pagesia volem per al nostre país? Volem que es reguli el preu de la terra, que es faciliti l'accés a la nova pagesia i el relleu agrari, que es fixi els preus dels aliments i que es plantegi la possibilitat d'una renda bàsica universal per la pagesia i la reducció de la burocràcia administrativa. Fixeu-vos, l'altre dia a la Catalunya Ràdio, un llibre que també, si us interessa el tema, us recomano molt, que es diu Ruralisme, de Vanessa Freixa. I a Catalunya Ràdio la Vanessa és la fundadora de l'Escola de Pastors i diu: com pot ser que tinguem un govern que es dedica a destruir el territori, que protegeix, o sigui, no, diu, no, no, que no el faciliti, o sigui, un govern que es dedica a destruir el territori, que protegeix, encara que s'ompli la boca del contrari, una agricultura intensiva, que aboca substàncies químiques a la terra, que saqueja els acuífers per regar a gran escala, fruit i verdura que exportarà, i cereals que exportarà fora del nostre país, deixant-nos la terra malmesa. És el que s'està fent als països africans també, no? Per aconseguir augmentar aquest nombre de la pagesia, aquest accés a la terra, no només és feina dels governs, perquè també estem molt acostumats a dir que facin i ens queixem, no, no. Aquí els consumidors tenim un paper capdalt, perquè la forma com consumim, i ja ho vam veure durant la pandèmia, no? Aleshores el producte de proximitat, estimàvem els pagesos, que escolta, com si no els haguessin descobert mai, no? Nosaltres som d'una cooperativa de consumidors des de fa 30 anys, la més antiga de Barcelona. Jo no vaig trepitjar un súper, normalment no el trepitjo, però no vaig trobar un supermercat amb tota la pandèmia i no ens va faltar mai res. Per tant, aquesta forma com consumim, no? Pot donar forma o no a una pagesia familiar, a una pagesia agroecològica, com la que defensen aquestes dones, no? Si l'únic que pensem és menjar barat, encara que aquest menjar ens vingui de l'altra punta del món, no ens importa el que mengem ni com s'ha produït, si el malbaratem perquè en tenim molts, si un enciam, quatre enciams ens costen un euro, doncs si ens en mengem un i els altres no ens el mengem, doncs tampoc no ens importa. Si ens desvinculem en definitiva d'allò que mengem, estem apostant per un model agrícola que malbarata la terra i la salut de les persones, no? Per tant, hi ha les dues maneres, no? Exigim al govern, però exigim-nos també a nosaltres mateixos quin és el nostre model de consum. I aquí podria estar parlant molta estona. La Pilar, quan ha dit una altra de les associacions de les quals vaig cofundar, és l'Associació Terra Franca, que precisament ara plegarà aviat, i la que volia era facilitar l'accés a la terra a la nova pagesia. Estem parlant del 2013, ja fa anys que ja estàvem en aquest tema. Per tant, no us estranyi que conegui una mica també tot això, no? Podríem estar molta estona parlant d'això, però no us ompliré el cap. No tornem al tema de les dones i a l'empoderament d'aquestes dones pageses, ja per acabar. Totes aquestes dones estan motivades per causes personals, però també per causes comunitàries, perquè tenen un desig tossut de dir: ens hem de sortir, hem de millorar aquest món que està dominat per l'avarícia, per aquesta despersonalització. D'aquí que creïn, doncs, aquestes noves formes d'organització comunitàries, aquestes formes respectuoses amb l'entorn, agroecològiques, amb aquestes economies col·laboratives, basades no tant en el tenir, sinó en la possibilitat de
accedir, que tothom pugui accedir. L'aliment, mengem 3 cops al dia, és que si no mengem, morim. Per tant, que tothom pugui accedir. Aquest posar el bé comú per damunt del bé individual i on l'objectiu principal, com deien, és millorar la vida de les persones fomentant les cures, els vincles, l'estimació, el suport mutu, les relacions que reconeixen i potencien les possibilitats de cada persona. No? Totes aquestes formes penso que són gestades dins de les qualitats del femení. A mi no m'agrada parlar de feminismes, no m'agrada parlar de feminisme ni de masclisme, m'agrada parlar de qualitats del femení que cada home i dona porta dins seu. Qualitats que defensen la cooperació, el bé comú, l'experiència, que tenen cura de la vida, com deia abans, la pròpia, la dels altres, la de la terra. I per això considero que és tan esperançador el retorn a la terra d'aquestes dones pageses, la visibilització de la dona en el món rural i en el món en general, no només en el món rural, perquè els temps que venen necessitarem aquestes qualitats del femení estiguin molt presents. Perquè situen les persones i no el treballen al centre, perquè ho fan, com deien, amb relacions transversals i no patriarcals, perquè no maltracten, sinó que respecten la terra, perquè tenen cura, perquè es deixen inspirar pel seu batec, no? Perquè per ficar les mans a terra i sentir que t'arrelen vol dir que aquestes persones també són una mica especials. Una d'elles deia, és que les dones, als homes els encanta la maquinària, no? I les dones ens agrada tocar la terra. Totes elles estaven d'acord, i tot la més combativa, que és la Maria de la Costurica, deia, no, no és que el meu home agafa el tractor, a mi no m'agrada, a mi m'agrada tocar la terra. I ara la veureu en aquesta altra videorecomanació, desenterrant i tocant la terra. Bé, jo sempre, ja per acabar, he dit que jo soc, sempre dic que soc tossudament esperançada. Considero que és un bon auguri el protagonisme de la dona en el món rural i en el món en general per afrontar tots els reptes que ens esperen. I per això, mentre penso que mentre hi hagi una dona dempeus, hi haurà esperança. I per això aquest llibre es diu Dones pageses, dones dempeus. Si ara us sembla, acabem amb aquest vídeo de recomanació i després fem preguntes o el que vulgueu, o si no, marxem, que ja he de tenir el cap com un tema. Parlar d'una altra manera, la gent sobre la pagesia, sí, però amb aquesta emoció amb la qual tu parlaves, jo penso que no n'havia sentit parlar mai.
T'he sentit dir coses que diuen gent del meu poble, i sobretot gent més gran, perquè el meu poble ja estic molt lligada. Soc de Bellvisió, que està de Mollerussa. Vaig venir abans d'ahir i tornar a marxar demà passat, i sobretot ara doncs, pujo a baixar molt. Vaig fer molts anys a Nord, i sobretot parlo, m'agrada parlar amb els pagesos, m'agrada molt parlar amb els pagesos. I ara els pagesos amb els quals jo parlava d'una manera més sàvia de la pagesia, que són dels quals jo m'he après, perquè mon pare de pagès meu marit també feia jo parlar amb els pagesos, doncs no soc de família pagesa, però sí que he acabat sent propietària de terra, perquè mon pare va acabar sent propietari de terra, i jo tinc una filla que soc pagesa amb aquestes condicions que tu dius, que està donada per les mans d'una macro empresa que conrea finques a dret i a tort, i l'altre dia ahir ho vaig dir amb algú de vosaltres, que en parlàvem amb el grup de Rella, que aquest cap de setmana he tornat com amb... Ja fa temps que me n'adona, però aquest cap de setmana he tornat més que decebuda, he tornat molt trista. Perquè jo una de les coses que faig des de sempre, quan vaig vint del poble, és observar tot el territori. Tot, com que passo per la part de Quintil de Bregat, i després sobretot quan arribo a la part d'Igualada, i després sobretot a la part de la Segarra, i després a Ribollet, i tenim una vista fantàstica de la Quintil molt caracteritzada, doncs aquest cap de setmana quan vam marxar a pensar, hosti, això és... És una pena que no ho havia vist. Vaig viure una pena com a molt semblant, xocant, no va ser una pena semblant, però molt xocant, quan hi va haver la pandèmia, perquè la pandèmia ens van tancar ara, al començament d'any, que encara no es veia res, es veia que estava sembrat, però no es veia res. I quan hi vaig poder tornar, ja estava tot segat, perquè ja era el juny passat, és a dir, no vaig veure ni la verdor, ni el creixement, i em va fer un xoc, i no ho pensava que m'ho faria, però ja com va deixar... No? Amb mi mateix, perquè parlo amb mi mateixa quan faig aquestes reflexions. Bé, doncs aquesta vegada també un xoc fort, el vaig dir un xoc fort. Veia els cereals petitets, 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 i tots grocs, ja. Tots grocs, m'espiga. Oh, però això què és? I a més a més, em prendis una altra cosa. He vist també, al costat, perquè és la data que ets més per allà al poble, al costat d'una finca així, amb el poble reguen a Mansalva i a Marta, com sempre, i són del Canal d'Urgell. Aquesta és una altra història que si pas que ja la parlarem un altre dia, perquè no l'entenc ni Cristo, jo no l'entenc. Que per cert, avui també us ho dic, els tractors avui marxen cap a Saragossa, que fan una reivindicació a la cuenca hidrogràfica de l'Ebro, que és la que porta la meu cantant, és la que marxa. Bé, doncs jo quan vaig arribar al poble li vaig dir a mon germà, hosti, que us hi val, no us ho aneu passant, això l'altra setmana. Diu, per què? Dic, per l'aigua. No, aquí reguem tots, aquí no passa res, què dius, que regueu tots. I vam anar a caminar pel canal, que sempre hi vaig, i el canal a tope. Com no sé què és, no entenc res. Vaig començar a intentar parlar i resulta que el Palau, que és un poble més al costat de Mollerussa, però potser és a 3 o 4 quilòmetres i mig de Bellvís, aquells tenen una part que reguen i una part que no reguen. I llavors te veus amb això, amb unes finques que... I l'altre, verd, maco, com es fa en aquest temps, els sembrats, perquè són com un mar, no sé si la teniu aquesta imatge dels mars dels sembrats. Doncs jo, la veritat és que penso que ha estat sempre un món i una dedicació a la de la pagesia, amb la qual s'hi ha pensat poc, l'altre dia el Carlos de Mangi va pensar una mica, si ha pensat poc, es valora poc, en definitiva, el que fan els pagesos, perquè quan ho fan no es nota que ho fan i n'hi ha, però quan sembla que no n'hi ha de bé, tots diem, ai, poder no menjarem, ara poder... Jo l'altre dia ho pensava, si no pot fer conserva aquest estiu, perquè no ets problema de tomates. Vull dir que, saps? Vull dir que és una situació estranya, molt estranya, però que jo li veig molts pocs futurs. Perquè, com mai, veig les finques, i això m'ho ha dit una pagesa abans d'ahir. Ostres, dic que tenim tot el terme ple de canyars, diu, sí, Maria, però és que abans els pagesos cuidaven el producte, el fruit, però a més cuidaven la finca. N'hi havia herbes, n'hi havia canyes, n'hi havia res, allò està... I ara fa pena, però no només hem vist a tot arreu, hi ha uns canyars per tot arreu. Bé, on anem? Doncs on anem que els que van a cuidar la finca, no és que aquelles finques no estiguin en producció, no estan herbes, no estan herbes. Però aquestes finques, hi va entrar una màquina, que el que s'hi fixa bé és si hi ha canyes. El que diu és quan s'ha de tornar a segar i a veure si hi ha una clapa aquí o hi ha alguna cosa. Això és el que miro, que més a més,
és un jornaler d'un gran inversor que no és ni pagès moltes vegades. Nosaltres ara, per exemple, jo ara tinc com a cap de la meva explotació l'Aldara, que l'Aldara és una companyia de moros, de l'Aldara. No? Vull dir, és una cosa, de veritat. El món de la pagesia, ara ho comentava una mica amb el Lluís, està molt trasbalsat, molt canviat, però molt. La importància d'un pagès en aquest moment no és, entenc jo, sobre quin tractor té, com és de gros el tractor que té, no quanta terra té, com és de gros el tractor que té. Les dones, a la pagesia, i on he vist moltes, i on he viscut moltes, que han conreat la terra com els homes. Hi havia fins i tot famílies que tenien una propietat la que fos, però l'home fins i tot podia arribar a fer de jornaler d'un altre lloc, i la dona tenia una part de propietat que se la portava ella. I això jo ho he viscut, ho he vist. Les dones a la pagesia no estan desmerescudes, eh? Vull dir, les dones dels pagesos les saben tant que s'ho documenten. De manera que és una situació com a molt paral·lela i m'he sentit molt valorada, però l'autonomia pròpia, com tu plantejaves, aquest apoderament del qual ara es parla sempre, no el tenen les dones pageses en general. No, no, gens. A mi em miren com una cosa com un lloc, sí, però tu no recordes com tu vius sola i com pots viure i sola i vas i vets i vas a la sota. Vull dir, i em veuen i em saben i em coneixen des de sempre, però amb elles... Ets una dona. Ah, sí, soc una dona. I aquesta vida independent l'admiren, però no és la que elles viuen, eh? Ni és tampoc la que, per la qual lluitarien. Elles lluiten pels seus fills, per la seva casa, per l'home si ho tenen, tot i que l'home moltes vegades ho diuen a 100 quilòmetres lluny, però ho diuen amb tota sinceritat i és cert, però és la manera de viure de la societat pagesa, almenys la lleidatana, que és la que més jo conec. Però m'ha fet molt goig, estic molt contenta que vagis explicant coses així. Aquestes mans, és que jo me les deien molt, també les mans de les pageses, quan he vist les primeres, que jo vaig veure amb el vídeo que em vas enviar quan vas dir per fer la presentació, ja vaig veure aquestes mans. L'única cosa que aquelles mans primeres, que són molt mans de pagesa, em crida molt l'atenció, és que estan pintades, aquelles ungles. I això m'ha cridat molt l'atenció, ja m'ha cridat l'atenció. Però són presumides, eh? És que són les pageses de presumides, eh? No fotem. Sí, està la competència entre elles, sí, està bé, però... Vull dir, no, aquest món també el foto. Bé, jo no us vull dir res més perquè, escolta... Volia afegir a una cosa que has dit abans, de que la dona que entra a la pagesia entra en una altra situació perquè, clar, realment, bueno, jo soc filla de pagès i la vivència que havia tingut sempre és que la meva mare és la que tirava endavant el projecte, però el figurant era el meu pare. ¿Vale? Ella havia estat... havia viscut sempre rebel·lant-se a estar allà i a mi em va empentar cap a fora de dir mai, nunca te cases con un agricultor. Jo soc de pagesia de Castilla. Però ella era la que estava al davant. Llavors, has comentat una cosa abans sobre, i que per mi em venia la idea, la diferència que hi ha ara de les que entren en la pagesia a les que estaven abans, que no tenien cap altra sortida, i les que entren ara entren amb una base de llibertat que si allò els hi falla, tenen un altre camí. I les pageses d'abans, no, bueno, les que se dedicaven a la pagesia, que no eren directament elles, sinó a través del marit, no tenien cap altra sortida. Vale? Llavors, elles tiraven, continuaven endavant, però realment, de vegades no els hi quedava més remei, no tenien... cap altre camí. Vale, llavors, jo que sento molt ara parlant de moltes dones que estan ahí, em resulta admirable, però a més em resulta admirable que entren a partir des d'una altra plataforma, des d'un altre nivell, que fa que entrin també més empoderades. Vale, llavors, bueno, jo sí que havia viscut la part femenina i la pagesia molt potent com a dones, però molt poc reconegudes, perquè jo sempre he dit, la meva mare mai es va jubilar, el meu pare sí que es podia jubilar, ella mai es va jubilar. I a l'hora de fer-se, si anaven al banc, era el meu pare. I llavors, al final, jo havia viscut aquesta injustícia, clar, com a dona, perquè jo era d'una família de 4 germans, 3 homes, molt de masclisme, i a més havia aquesta transmissió de la meva mare de
bueno, que no hi havia una altra alternativa. Jo al final he pogut remuntar, bueno, sortir d'una altra manera com a dona, però que és una cosa que arrossegues, no?, d'aquesta vivència, i que és una injustícia. Sí, però social, femenina, no sé què dir, però jo, en el meu fòrum intern... Sí, sí, però que sent que, curiosament, les dues dones entrevistades més grans, que són les que... tradicionals, sí, però les que són més grans, que són les que es trobarien una mica amb aquest... una d'elles, quan es va casar, aquesta primera, la Roser, quan es va casar, clar, que no cobrava res, o sigui, a final d'any, quan es feia tota la venda, eren masovers, quan es feia tota la venda de la collita, aleshores li donaven, doncs, no sé què li havien donat, no sé, en aquella època amb pessetes, li donaven els diners per tot l'any, no?, que repartia al padrí. I ella, clar, el primer que va dir, diu, jo què, i tu, a l'home li va dir, tu, nosaltres quins diners tindrem? No, no, aquí qui reparteix els diners és el padrí. I ella va dir, ah, no, no. No vull viure del que em doni el padrí, sense poder fer feines. Sí, sí, ella, ella feia la feina en el camp, però que estava en una masoveria va començar a treballar a les cases de la masoveria. I ella es treia els seus diners i els guardava. I gràcies a això ara té una caseta que es va poder comprar ella amb els seus fills. No? Per això diu, jo vaig tenir una vida lliberta, perquè jo vaig decidir, si la feina depèn dels diners, si la meva vida em depèn d'aquests diners, doncs jo me'ls buscaré com sigui. No és la majoria. Si es va arribar a assegurar o no. No és la majoria. L'altre, la Nati, què va dir? Jo vull muntar un projecte. El seu mare va dir, no, perquè jo me'n dedico als cereals. Mira, està el guió, està parlant. I ella va dir, bueno, doncs jo munto el meu projecte, tu fes el que vulguis. No? I aleshores van acabar separats, però... Sí, sí. Però, evidentment, en aquell moment també es va enfrontar. I són excepció. Sí, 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 sí. Aquest llibre hi ha bastantes excepcions. Sí, no. També està bé, no? Són les que donen... No, només vull dos paraules. Gent petita en llocs petits. Clar, no, que em volia felicitar perquè és ser valent, siguent dona, fer un llibre com el que has fet. Perquè, vull dir, sabem perfectament moltes de les dones que estem aquí i molts dels que ens coneixen fa molts anys, que, bueno, si hem fet el que hem fet en el nostre camp professional, bueno, vull dir, ha estat perquè hem tingut la valentia de fer-ho, que sigui. Semblant al teu llibre, ara li està veient en Lluís, un grup de mares de l'escola on jo vaig estar de directora durant 36 anys, ha publicat un llibre fa poc que es diu Mares Invisibles. La meva escola era d'educació especial, però més especial, especial, no d'inclusió ni coses rares, i bueno, és simplement el mateix que has fet tu, simplement un grup de mares amb una mestra de la meva escola, que a més de ser mare invisible era professora, i també expliquen la seva experiència com a mares de nanos discapacitats. Vull dir, i bueno, ara també han estat per Sant Jordi, han estat venent-lo i d'això, i clar, la valentia de dir, no, no, és que jo sóc dona i soc mare d'una criatura amb discapacitat. I bueno, el que he fet és això. I a veure, jo a més d'això, resulta que com la Maria soc nascuda al Pla d'Urgell. I tota la meva infància, fins que vaig començar a fer magisteri, vaig viure al poble. I jo? Jo, Castanyol de Siana. I el meu pare de Golmés. Però bueno, la meva mare de Cantoni Gros. Que la mala mare em traslladà allà baix quan va acabar la guerra, va fer magisteri, me la varen traslladar castigada allà baix en un poblet de mala mort que em deien, perquè encara no hi havia ni estació. Però bueno, a veure, els que varen viure de petits la pagesia, vull dir, és que les dones estaven a casa, però és que no paraven, No paraven. I a veure, si la compra, si el dinar... Si quan collien el blat de moro, bueno, el panís, que el blat... Clar, tenien una funció, però mai se'ns ha dit és que les dones tenen el mateix... I bueno, jo t'ho puc dir perquè et dic, quan em varen nomenar director de l'escola del Prat, que és la meva, que aquest senyor coneix molt bé, perquè som companys d'ofici, jo fa 40 anys, i tota la vida vaig estar allà treballant. I però quantes dones érem en tot el Prat? Érem 8 o 10 escoles, 8 o 10 directors, dues dones, que encara existim,
Bueno, existim i ens trobem amb els companys més homes, encara ens trobem cada mes per sopar i tenim molt bo... Però clar, érem la normalitat. Vull dir, una dona directora d'una escola i el mateix que les pageses o les mestres o qui sigui, vull dir, sí. No, bueno, felicitats, vull dir, no l'he llegit, però ja miraré d'entrar. Les biblioteques, com deia, també. O sigui, jo també ho miraré, perquè en tot cas podria arribar a la biblioteca del poble, si hi hagués manera, perquè donarà, pot rendir molt més que si no el que deia el cas, també ho miraré si ho trobo. Jo volia dir una cosa. Jo soc de poble de pagès, no soc de família de pagesos, soc del Segrià. I la gran diferència, jo fins als 14 anys vaig estar a l'escola, i tinc molt bon record del meu poble, i gràcies que hi havia una mestra que feia batxillerat elemental, ens anàvem a examinar a Lleida, lliures, i molta gent... eren la gent del poble bastant culta, i a més hi havia molts mestres perquè era l'únic que es podia estudiar aquella època. Quan jo anava a l'escola, ja et dic, moltes amigues, i a més anava nens i nenes, cosa rara. Quan venia l'inspector, ens separàvem. Que... una cosa inhabitada. Bueno, la història és llarga, però jo tinc un record. Molt perdona, quin poble era? El Guaira. El Guaira. Que té el meu cos. Però molts companys i amics de l'escola vivien de la pagesia. I les famílies tenien com... valoraven la formació, però volien que els fills fessin una altra cosa, que marxessin d'allò, bueno, perquè pues, bueno, patien bastant. En què s'ha convertit? Que actualment, de pagesos, al meu poble n'hi ha poquíssims, i fins i tot els quins tenien més terra i tenien nois que representaven els hereus, sabeu què han fet? Són Mossos d'Esquadra. Hi ha bastants Mossos d'Esquadra de les cobren pagesos, més, de pagès, en teoria, treballen menys, que tenien més terra, perquè asseguraven un sou, xiqueta, tenim un sou fixe cada mes, i l'altre, a més, si va bé, si no sé què, si no sé quantos. Aquesta visió de les dones i així, bueno, és esperat, m'ha agradat, la visió que has fet. Però, bueno, és molt poquet. I jo, al futur, bueno, no ho sé. O el govern s'hi posa, donant això, no, que no s'exporti, que tinguem el mitjà, però si no, ho veig, perquè veig ells no... Procuren marxar d'aquesta feina. Si no es va pel grat, s'acabarà fent per força. Per força potser sí. I per revolució no. A veure... Després una altra cosa, la visió de les dones, jo de les que coneixo, bueno, de les que d'això, hi havia matriarcats, El que passa que no donaven, o sigui, la vista és això. El banc, doncs, potser anava a treure la cara l'home, no? Anar a comprar el tractor, i això. Però qui manava bastant eren les dones, Però per sota. Per sota. El meu pare no tenia iniciativa, per segons ell, però al final qui figurava era ell. Sí, o la que li donava, això que passava. Aquests homes. Sí. Però això no només a la vida rural, Però això sí. A la vida urbana també. Això no ve jo. Tenies els mestres. Jo soc filla del mestre i la mestra del poble. Els meus pares eren els dos. Era un poble que no arribava a 1.000 habitants, i actualment tampoc no crec que els tingui. I això que deies de la formació, clar, el meu pare era una persona obsessionada amb que la gent, els nanos, havien d'estudiar. I en un poble com aquell, en aquells anys,
que hi hagués, recordo que eren dos, tres o quatre mestres, quatre alumnes del meu pare van ser mestres, un metge, un enginyer, bueno, no sé, vull dir, quantitat de gent. I que encara en aquell moment... Gràcies a aquests mestres, la gent dels pobles, no són, vull dir, molt instruïts. I ara el que dius de les mestres, a veure, jo recordo la meva mare que quan estàvem a l'escola, més a prop, parlàvem en català, i ho fèiem tot en català. Jo tinc les fitxes de quan fèiem les coses diàries, i llavors quan venia l'inspector, que deia, sobretot, recordeu-vos que avui heu de parlar en castellà, perquè si no, sol que parlem en castellà. Això també passava a Barcelona. De tota manera, el que voldria desxifrar i separar totalment és que ser pagès no vol dir ser incult. No vol dir entrar, ser pagès vol dir viure d'unes condicions molt a prop de la natura, que no es viu d'una altra manera. Aquesta dona que posa les mans a terra i sent arrel, això és pagès. Això penso que ser pagès. Jo no en soc filla de pagesos, però potser en soc més que mon pare, a mi m'agrada més la terra, potser que no m'agrada més mon pare, i no en soc filla de pagesos. I m'agrada parlar amb els pagesos, i de pagesos, com us deia abans, d'aquests pagesos grans, savis de la terra, no en queden, no en queden. Perquè els pocs que queden estan jubilats, i ja tot ho veuen d'una altra manera, perquè el pagès és un personatge que és poc crític amb l'entorn, i amb el seu encara menys. Però el pagès, per exemple, en aquest moment, el que és gran, només pensa en la pagueta, el que en diuen ells, la pagueta. Mira, escolta, jo ara cobro... Vull dir, amb aquests pagesos ja hi ha molt poca cosa a dir. Però jo recordo un dels pagesos, un home que m'ha agradat molt de parlar, que va morir en un accident de cotxe, i va tenir un xoc, també, quan me van dir que la llegia era mort. Doncs, aquell home em deia, mira, Maria, mira per on t'ho dic. Tinc un gendre que jo no ho veuré, però tu potser sí que ho veuràs. Tinc un gendre que acabarà sent dels pocs del poble que conrearan tota la terra del poble. La terra del poble en mans dels petits no té vida, no ho poden fer. I que hi hagi dos tractors en una casa, o dos no sé què, o veu un i tal, no es podrà fer, això no es podrà fer. Per tant, la terra acabarà, i és com està en aquest moment, i com has dit tu, molt ben dit, la terra acabarà en mans, molt poques mans, que no són pagesos, que és el que us deia jo a mi, jo tinc un moro, que m'explota a mi la terra, no la meva, la de tothom. Doncs, és en aquestes mans la pagesia, i aquests pagesos, què tenen en compte? Tenen en compte la producció, no pas les condicions amb les quals es produeix la condició, ni amb les condicions de la terra. No, això no ho tenen en compte. I ara amb això de la sequera, escolta, jo aquest cap de setmana he tornat enlluernada, perquè m'han arribat a dir unes coses que penso que potser són veritat. M'han arribat a dir unes coses que penso que potser són veritat, perquè aquesta sequera tan estranya que tenim, és que és molt estranya la tenim aquesta sequera, i que el meu poble reguen, i el del costat que està a 3 quilòmetres i mig no reguen, que és això, això què és això? Com pot ser, oh, dues, que nosaltres agafem l'aigua del pantà de Llorenç, i que no l'han oblidat, el pantà de Llorenç, els altres els han oblidat, estan tots buits, els pantans ens aixecen, els pantans buits, doncs... Hi ha moltes màfies. Home, és una comediada, això és una comediada, és una comediada. Però l'aigua ha existit sempre. I exacte, i ho dèiem amb els de debats. Què dèiem? Què hem heretat nosaltres de la tradició, de la tradició viveural? A l'abril, cada gota va per mil, per tant, poqueta aigua, ben poqueta i bona, ben aprofitada. Al maig cada dia un raig. Al maig cada dia un raig. Això, mira, ara això... Però que sí, es compleix una mica. Exacte, jo diguis que la sequera, a veure, que potser sí, el que no hem tingut és, i això sí que és cert, l'acumulació d'aigua que hem tingut altres anys. Però, collons, és que m'han dit que l'aigua se l'han venuda. L'aigua la tenim venuda i han oblidat els pantans. Però Israel fa 60 anys que regarem molta d'aigua i aquí no hi ha manera. A mi ja fa 3 o 4 mesos, quan va passar això de la llum, saps que pujava la llum amb aquells preus, va dir, espera't, un pagès, espera't que veurem, que vols dir que veurem, espera't-ho, jo no vull pas dir res, espera't-ho. Només t'anuncio que això amb menys de 50 anys no es resoldrà. Però per què m'ho dius? Diu, perquè els alemanys i els francesos tenen la nostra aigua. Tenen la nostra aigua. La nostra aigua. Jo em pensava que tenien la nostra aigua perquè els l'enviàvem, però com quedava, doncs, oh, ja no n'hi ha, perquè ens decidim més que nosaltres. Això potser fa 5 mesos, que m'ho ha dit un pagès. Vull que ja ho som.
A veure, els que hem corregut una mica a Catalunya i hem vist els pantans normals, com sempre. Els han mirat, els pantans, home. A veure, jo no sé el que he fet ni on ha anat a parar l'aigua. El que passa és que, clar, vull dir, veure tots els pantans del Pallars, tant Sobirà com Jussà, sí, que eren una meravella. Sí. Veure ara les imatges, sí, que un regaró d'aigua al mig, no, doncs, no pot ser. S'han equivocat. No pot, això no pot ser el pantà que he vist tota la vida. Clar, perquè d'aigua n'hi ha. Ara encara en baixa, potser no tant com d'altres anys. Sí, és que ha nevat i més a dalt, a les lleres del riu, ha plogut. Sí, sí. Sí, sí. Això està claríssim. Però no tant com diuen, no? No, i que els pagesos no puguin regar, els turistes a punt d'anar a les piscines. L'altre dia em veia un amic meu d'una urbanització d'aquí a Tarragona. Clar, vindran els pagesos, vindran els turistes a ocupar tots els xalets i tot això que hi ha. Què penses que és el primer? Molt interessant. Sí. Ja has vist que aquí tots som, eh? Moltes gràcies. Molt bé, com agraïm. Gràcies a vosaltres.